sí, bon dia i benvinguts a una altra edició de 24 News de notícies. En aquesta nova edició us parlarem d'un esdeveniment que va tenir lloc a la zona del Camprodon. I us parlem de la retirada dels soldats republicans de Republicània, que van pujar per aquest sector, per de França, i escapar-se de les tropes malèvoles de Franco. Bueno, sí, i ara anem a connectar amb els nostres corresponsals que estan al sector 5 d'aquesta retirada republicana. Connectarem primer amb Martí de la Riba Llongana, que està a la zona del Camprodon del Nord. Com tenim aquesta zona, Martí? Moltes gràcies, Johnson. Ens trobem aquí al final del recorregut, on els republicans van ser desarmats, prop del primer poble francès. En aquesta zona s'hi van abandonar moltes restes i algunes persones han trobat algunes restes. ¡Oh! ¡Una puta bala, loco! Una altra? Sí, tío. De puto Franco, loco. Sí, tío. Sí, bueno, fantàstiques declaracions les que hem rebut aquí en el cantó de la dreta. I ara tenim un altre corresponsal en aquesta pantalla, que és René Delafroix, i ens comentarà amb un testimoni directe com va anar aquesta retirada i què tenim en aquell sector. Correcte, Johnson. La veritat és que per aquests passos fronterissos hi passava molta gent, cada dia, cada minut. Aquí podem observar un dels més coneguts en el temari, un dels antics veterans de la guerra, uns d'aquells que van viure la tragèdia. Maricel Cruzat, també conegut com a Fernando de la Lopa. Em pots explicar què era això d'aquí, sisplau? Mireu, aquí hi havia el pas fronterer entre Catalunya i França, i per aquí s'escapaven els republicans, i aquí ens trobem el que podria fer un refugi amb un foc al mig. La gent acostumava a deixar menjar, perquè així també quan anaven arribant mig morts de gana tenien alguna cosa. Moltes gràcies, René Delafroix. I ara anem amb l'últim corresponsal que està al final del recorregut republicà dels republicans i on van anar a parar en un lloc terrible que ens explicarà ara. Ens explicarà. Bona nit, malaltia, fam, soledat, terribles malalties, riarades de gent amunt i avall. Només dient això ja hauria de saber on som. Correcte, som al camp d'Argelers, on en menys d'una setmana van arribar un total de 80.000 persones al camp. Un camp que, recordem, a dins no hi ha absolutament res. Tan sols tenen uns trossos de troncs per construir-se les seves barraques. Unes condicions totalment terribles, jo ja no sé què rius. Recordem que el que hi ha dins no són tan sol homes. No, no. Sinó que hi trobem famílies senceres. Famílies com la família Gràcia, amb nens petits, moribunds, morint-se de gana. Bueno, sí, moltes gràcies en aquestes hipotèrmies declaracions del camí a la retirada. I ara hem d'acabar aquesta reportatge especial i tornem amb la següent emissió, Economia en blanc i negre. Moltes gràcies i ens veiem. Recordem que dins del camp no hi ha homes, no. També hi són, però recordem...